Muy bien, moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes en aquest programa de xerrada amb que un cop al mes tenim un convidat o una convidada, però en aquesta oportunitat tenim tres convidades que són un gran luxe i un gran plaer. I tenim aquí a la Meritxell Budó, que és la consellera de la Presidència i actual portaveu de la Generalitat de Catalunya. Tenim també la Sara Bailac, que és senadora per Lleida per Esquerra Republicana, i tenim també la Sílvia Pagès, que és membre del secretariat nacional de la CUP. Així que benvingudes, moltíssimes gràcies. Aquest xerrem amb enguany té el nom de les dones en la política catalana del procés i s'inscriu dins de les activitats en commemoració de la Diada Nacional de Catalunya del 2020. Agrair profundament a Casals en Xarxa pel suport tècnic, per la col·laboració, per l'estima, especialment amb el Casal de Guayaquil, i bé, donar-vos la benvinguda a tots i a totes en aquesta oportunitat. Tenim una sèrie de preguntes que en realitat aquesta trobada que tenim de xerrada amb és una trobada informal, familiar, en què, bé, discutim, parlem i la idea és poder tenir una conversa tranquil·la i familiar, sobretot. En primer lloc, bé, dir-vos que la commemoració de l'11 de setembre ha tingut al llarg de la història doncs, diferents moments i diferents etapes. Hem passat des de la commemoració històrica fins a un reclam pels drets de reivindicació dels països catalans, i la idea seria preguntar-nos com entenem enguany la Diada. No sé qui de vosaltres té ganes de començar. Si voleu que comenci. Vinga, endavant, doncs. Va, començo jo aquesta i la resta de preguntes ens anem alternant i així anem canviant una miqueta l'ordre de les aparicions. Jo, primer de tot, permeteu-me que us agraeixi doncs, molt sincerament la invitació a participar d'aquesta doncs, commemoració o celebració de la Diada Nacional de Catalunya amb tots vosaltres. No? Malgrat la distància i malgrat la pandèmia, doncs, precisament les noves tecnologies ens permeten això, ens permeten aquesta connectivitat, ens permeten estar en contacte directe, i crec que això és important. Primer de tot, voldria reconèixer la tasca que feu els casals catalans a fora, no? En els països, en aquest cas el de La Plata i el de Guayaquil. Agrair la tasca que dueu a terme, agrair doncs, que el fet de la vostra presència permet que la gent conegui l'existència del nostre país, permet que sàpiguen qui som, però també, sobretot, permet doncs, aquest punt de trobada entre aquells catalans doncs, que es troben fora de Catalunya o aquells que arriben en aquests països i que, per tant, en persones i amb entitats com les vostres doncs, se senten també acollits. Crec que és molt important i voldria, primer de tot, posar en valor la feina que feu des dels casals catalans arreu del món. A partir d'aquí, doncs, parlàvem de com és la commemoració d'aquest any, no? És veritat que fa uns anys doncs, les diades s'han convertit, sempre era una commemoració d'un fet nacional, d'una reivindicació d'un fet nacional, com és, com és Catalunya, però és veritat que els darrers anys ha estat quelcom més. No? Catalunya doncs, ha començat un procés per esdevenir un estat independent en forma de república. Això ha estat impulsat des de baix cap a dalt, des de les bases, i aquestes mobilitzacions, dia darrere diada, de milers, centenars de milers o milions de persones doncs, al carrer han permès precisament que aquesta reivindicació els polítics també ens la féssim nostra i treballéssim des de les institucions per tal d'anar avançant en aquesta llibertat nacional. A partir d'aquí, aquest any és una diada diferent, òbviament, doncs, perquè la Covid ens ha posat en un escenari d'una crisi sanitària d'una magnitud doncs, que no havíem conegut mai, no només a Catalunya, sinó a nivell mundial. Ara en parlàvem feia una estona. Per tant, aquest no ha estat un any amb una diada amb mobilitzacions massives, però igualment ha de ser una diada reivindicativa. No? Ens trobem doncs, que per tercer any consecutiu i des del restabliment de la democràcia a l'estat espanyol, doncs que per tercer any consecutiu tenim presos polítics, tenim exiliats polítics, hi ha un conflicte polític obert entre Catalunya i l'estat espanyol no resolt, un conflicte polític que s'ha de resoldre a través de la negociació i que per resoldre'l doncs, s'han de poder abordar
allò que genera aquest conflicte polític, no? Com és doncs, l'exercici del dret a l'autodeterminació i l'amnistia dels presos polítics i exiliats. I, per tant, doncs, una diada diferent, una diada en la que no hem pogut sortir al carrer, però reivindicativa del que és la llibertat nacional que Catalunya vol i que, de poder-la exercir, en aquest cas doncs, negociant també amb l'Estat espanyol doncs, de quina manera podem exercir el dret a l'autodeterminació i de quina manera podem obtenir l'amnistia pels presos exiliats i la fi de la repressió. Moltíssimes gràcies. Qui s'anima a seguir? Te deixo jo, si voleu. Vinga, endavant, Sílvia. Doncs va, agafo el relleu. Bueno, m'uneixo a l'agraïment que ha fet la Meritxell, vale? Crec que no en repetiré perquè crec que ja ha fet un agraïment i també ha destacat la tasca dels casals catalans a l'exterior i la importància que tenen com totes les persones que en formeu part i tot. Per tant, aquí ho deixo, ja crec que ja la Meritxell ho ha fet perfecte. I jo crec que centrant-nos no en la diada, no?, d'enguany, segurament és una diada que amb el context de pandèmia, amb el context en què ens trobem, que ja ho ha dit la Meritxell, no?, que no ens permetia, no?, fer les grans manifestacions a les quals estàvem acostumades els últims anys i tal, doncs vol ser potser, pretenia ser una resistència, no?, volguem dir que estem aquí, que la pandèmia no aturarà aquest procés d'independència o d'autodeterminació que van començar fa uns anys, o que sobretot amb l'octubre del 2017, però que ja ve de fa molt de temps la lluita independentista, i crec que doncs, això, no? El fet de que l'ANC, Òmnium, per exemple l'Esquerra Independentista, no? I tantes altres entitats i partits i tot, doncs, han commemorat d'una altra forma diferent, no? Amb concentracions, amb actes més petits, respectant les distàncies, actes estàtics, amb cadires, no? Doncs era com l'11 de setembre hi segueix sent, la nostra lluita per l'autodeterminació segueix existint, encara que no la podem desenvolupar com l'estan desenvolupant últimament. I també jo crec que també aquesta diada doncs, ha intentat en molts aspectes, també des de també les organitzacions com l'ANC, com Òmnium i tots aquests entre els partits i així, doncs també posa molt èmfasi, no?, en la importància de totes les lluites socials, no? El context de pandèmia ha provocat, no?, que hi hagi una crisi que ja ha començat, no?, tant a nivell econòmic com a nivell sanitari, i per tant això ens porta una crisi laboral, una crisi en tots els aspectes de la vida. I segurament aquest 11, aquesta diada, doncs també posava molt èmfasi, no?, en no deixar-nos a ningú enrere, no?, i a lligar una mica que l'autodeterminació pretén ser la solució una mica, no?, a aquestes crisis sistèmiques que ens anem trobant cada cert temps. El moviment independentista, no?, va acompanyat d'això, de lluita social i de plantejament d'un nou sistema i d'una nova societat. I, per tant, crec que és el primer, potser, que sempre s'ha enfocat en així, però aquest sí que més que mai, no?, hem posat al centre la vida de les persones, que en els altres anys potser hi havia més el tema de l'autodeterminació i el tema de la lluita nacional, doncs, i aquesta vegada doncs, no ha estat així per al context en el que ens trobem. Moltes gràcies, Sílvia. Molt bé, doncs recollint el guant de les dues intervencions anteriors, jo volia començar a donar-vos les gràcies per aquesta iniciativa, als amics i als companys del Casal dels Països Catalans de La Plata i també del Casal Català de Guayaquil, i a tantes amigues que veig que feia molt temps que no ens podíem saludar en persona, i està bé que haguem trobat també aquest espai per mantenir el contacte des de la distància. Per mi aquesta ha estat una diada, evidentment, ja s'ha dit, marcada per les limitacions que l'emergència sanitària ens ha posat sobre la taula, i recordant què han estat les diades històriques dels darrers anys, pensava en la importància del missatge pacifista, de la mobilització pacífica que hem estat capaços de travar, no? De que realment el moviment independentista a Catalunya estigui clarament relacionat i clarament identificat amb un moviment
de reforçament, d'enfortiment democràtic que pretén assolir els seus objectius donant la veu i la paraula a la ciutadania i al mateix temps recollint aquests grans consensos que tenim al país, perquè sabem que hi ha una gran majoria al nostre país, entre un 70 i un 80% de catalans i catalanes que consideren que l'opció del referèndum d'autodeterminació, de poder decidir el futur del país a les urnes, és la via més indicada, és la millor via per decidir entre tots i totes quin ha de ser el futur del país. I, per tant, aquestes grans mobilitzacions que ens han permès afirmar aquest caràcter cívic, democràtic i, per mi, de cara enfora, molt, molt important, pacífic, d'aquesta mobilització. No? S'hi ha referit la Meritxell també. Crec que un altre dels elements de la diada d'aquest any, com no pot ser de cap altra manera, és també la persistència d'aquesta causa general contra l'independentisme, d'aquesta repressió que pateixen els nostres líders polítics i socials, però que també pateixen els nostres cantants, els nostres artistes, els nostres mestres, pel fet de ser independentistes o no, pel fet de qüestionar alguns dels fonaments del règim del 78, no? I per tant, doncs, aquest any s'han comptabilitzat per part d'Òmnium Cultural doncs fins a 2.850 persones que estan sent d'alguna manera represaliades, no? Que estan sent víctimes d'aquesta repressió per part de l'Estat espanyol. Per tant, aquesta situació també molt present en la diada d'enguany i fent una última reflexió sobre el fil conductor, no? de les diades on podíem sortir al carrer i mobilitzar-nos massivament i aquestes noves fórmules que ens han vist obligades a trobar doncs, aquest any, crec que aquest punt comú en la mobilització és una manera també de construir aquesta ciutadania activa, d'aquesta ciutadania vigilant, d'aquesta ciutadania crítica, que en definitiva ha de ser la base per construir la república catalana que ens imaginem, no? Amb aquesta cultura política netament democràtica, però també socialment compromesa i n'han vist els exemples als carrers durant anys i també aquest any amb tot i les limitacions que hem tingut. Moltíssimes gràcies. Perfecte, doncs bé, seguim amb la segona pregunta que teníem preparada i és que seria l'11 de setembre de 1714, és producte i participa d'un conflicte en un context internacional. Quina és l'anàlisi acurada per entendre el context internacional on s'insereix el moment actual de Catalunya? No sé qui té ganes de començar, potser la Sílvia, no sé, com t'animes? Vinga, endavant. No sé, és que clar, el context internacional actual és molt complex realment, no? És un context en el qual no ens havíem trobat mai i que el marca la pandèmia de la Covid-19 i això segurament que ara tenim un context que es preocupa molt poc, no?, de com està de nosaltres, no?, del conflicte que tenim a Catalunya amb l'estat espanyol i està molt més preocupada de com no fer front a aquesta crisi econòmica i sanitària que ens estem endinsant amb ella, no? S'acaba de començar, no tenim vacunes, sabem que ens ve un any, no?, o més, no?, un període molt difícil que hem d'afrontar i, per tant, jo crec que, clar, doncs, és molt difícil que internacionalment doncs, ens estiguem a tinguin com a, en algun moment, no?, Catalunya i el conflicte amb l'Estat present, on hi ha un problema molt més important per la majoria dels agents internacionals, que és com donar resposta a aquesta pandèmia. Però jo crec que nosaltres hem de seguir treballant, no? Això és l'important, no?, que des de Catalunya seguim treballant cap al camí, no? Tornem a fer aquell camí que vam fer fins a la tardor del 2017, no? Que també ens va costar molt de temps, però que ho vam fer bé, no vam saber-ho acabar d'executar,
el desenvolupament de post, no, referèndum, no vam acabar de fer-lo jugar, però crec que d'això, d'aquests errors i de tot el que vam patir, no, també de la repressió i així, n'hem après i, per tant, ara segurament actuaríem d'una altra forma molt diferent. I també vam veure com d'important, no, va ser, vam veure com quan les forces polítiques, sobretot en aquell moment, estàvem unides, havíem treballat fins aquell dia 1 d'octubre juntes perquè aquell referèndum es pogués portar a terme, no? Hi havia una estratègia conjunta important i un objectiu que encara ho era més, no? El de poder fer expressar-nos democràticament en les urnes, doncs com el poble realment hi va ser. I també sabem quan va passar, quan va haver les sentències, el poble hi va tornar a ser, no? I els moviments socials i populars van tornar a sortir al carrer per a demostrar que estaven totalment en contra d'aquella sentència cap als nostres polítics i els dirigents d'Òmnium i de l'ANC. Per tant, crec que el moviment, nosaltres hem de continuar treballant. Ara no és la preocupació dels agents internacionals, perquè tenim un problema molt més greu, que és una pandèmia a la que hem de fer front i que ens porta una crisi econòmica i social molt gran, però sí que hem de tenir en compte que quan se'ns va mirar, no, com vam estar al centre, doncs va ser quan vam aconseguir aquell embat i aquella confrontació directa, no, amb l'estat espanyol. Per tant, el camí que hem de seguir fent i segurament de seguir treballant durant aquest període és tornar a arribar a aquest embat i no hem de deixar de confrontar-nos amb l'estat espanyol fins a que arribi aquest embat important que segurament ja anem, per exemple, des d'Esquerra i des de diferents àmbits, ja es parla d'un nou, des de la CUP també estem plantejant, no, un nou referèndum. No hi ha data, perquè primer hem de treballar-lo bé, hem de garantir aquesta estratègia conjunta, tant des de les entitats com també des dels partits, no, perquè va ser l'única forma que ens ho va fer permetre, però sí que realment, i llavors l'altra cosa que, això de l'aprenentatge, no, de l'octubre, aquell del 17, és, no sé, el què fer després, no? Si l'estat espanyol no ens permet, que en principi sembla que l'estat espanyol com un estat que no el, tot el tema de la reconeixement, no, d'aquestes nacions i d'aquests pobles dintre el seu territori, no ho farà mai de reconèixer-lo, perquè ell entén Espanya com una, encara com a una grande i unida, no, o libre, com la, és aquell, no, aquell, allò que ens va quedar d'aquell règim, d'aquell règim franquista, que llavors es va materialitzar amb el règim del 78, que avui encara tenim a les institucions i que veiem com un govern que representa que hauria de ser progressista, no, amb Unidas Podemos i el PSOE governant, doncs tampoc encara no es pot arribar a parlar obertament, no, d'un referèndum d'autodeterminació de pobles, d'un estat format per diferents pobles, perquè no és només el poble català, hi ha el poble gallec, no, el poble andalús, el poble basc, i això no ho acaba d'entendre. Per tant, crec que una de les feines que hem de fer, no, és seguir treballant primer dins del nostre territori, no, també buscant aquesta estratègia, que no vol dir una estratègia comuna, sinó que tinguem segurament punts comuns de treballar i que l'objectiu final sí que té de ser un, que té de ser el nou embat, que el podem veure en un referèndum i el podem veure de diferents formes, però crec que és clar que hem de tornar a votar segurament aquesta vegada, i llavors sobretot el que hem de tenir molt clar i molt, molt treballat és el què fer després, no, d'aquest referèndum, com realment materialitzem el resultat d'aquest nou referèndum i com, quins són els següents passos per aquí sí involucrar tota la comunitat internacional, que potser és una de les coses que també vam tenir mancances aquell octubre del 2017, no? Per tant, aquí sí que serà important que ens situem en el focus i en el centre d'aquesta comunitat internacional, sobretot de la Unió Europea, no? De que la Unió Europea, doncs, vegi com aquest caràcter antidemocràtic està fent que un poble com el català no pot autodeterminar-se i així. I l'altra cosa també, doncs segurament, doncs, perquè això sigui possible, segurament el que estem veient ara és que no ens podem deixar ningú enrere, no? Que hem de fer que aquesta lluita independentista ha d'anar acompanyada de polítiques socials, de posar al centre a la vida, no? Perquè en un període que ens marcarà la pandèmia, on molta gent està quedant sense feina, molta gent està quedant sense habitatge una altra vegada, molta gent, doncs, molts nens, no, i nenes, doncs, estan quedant sense l'educació, que és una cosa també fonamental, un dret, doncs,
hem de tenir en compte tota aquesta classe treballadora i aquesta classe obrera que t'està passant, passarà tan malament aquesta crisi i, per tant, aquesta lluita independentista ha d'anar a eixamplar-se i aconseguir que aquesta gent vegi com a oportunitat també el fet que Catalunya esdevingui un estat independent, el fet doncs, de que millorar la seva forma de vida, que intentarem, i per això també cal no, desvincular-nos una mica també de tots aquests grans poders no, que marquen una mica doncs, la nostra vida política. Moltes gràcies, Sílvia. Com seguim? Qui s'anima? Qui pren la paraula, vaja? Vinga, Sara. Sí? Segueixo jo? Val. Vinga. A mi m'agradaria plantejar quines crec que són algunes de les grans amenaces que vivim a nivell global i que també Catalunya hi ha de fer front, no? I una mica doncs, aquesta pregunta que ens feies, Esther, de com s'insereix Catalunya en aquest context internacional, no? en aquests moments. Crec que l'emergència de la pandèmia ha evidenciat algunes de les tendències que ja a nivell internacional estàvem vivint i patint i que crec que les persones que avui sou aquí, que ens acompanyeu, us interpel·laran directament perquè també als vostres països o en el continent latinoamericà també les heu pogut experimentar. El primer és que estem davant d'un creixement de les desigualtats a nivell global, no? Pel fet que vam respondre amb polítiques de tall neoliberal a les crisis que ens hem anat trobant anteriorment. Crec que podem parlar en general que la resposta dels estats i dels poders públics ha estat la d'uns poders públics que han anat abandonant en certa mesura aquesta responsabilitat no? de corregir les desigualtats, d'evitar l'acumulació de poder i de recursos en mans d'uns pocs, i això ens ha portat doncs, a unes generacions, com pot ser la meva i les que venen darrere meu, que som les primeres que sabem que viurem pitjor que els nostres pares, no? Que som, en el cas de Catalunya, doncs aquesta generació que vam haver de patir una crisi econòmica l'any 2008 molt, molt important, que ja sabeu que en el meu cas va provocar que jo emigrés a Argentina durant molt temps i que després he pogut retornar. Però en tot cas, ara ens tornem a trobar amb una segona crisi que també tindrà un impacte sobre la gent jove, sobre les seves oportunitats laborals i les seves possibilitats doncs, econòmiques, educatives, no? a molts nivells. I, per tant, doncs, crec que aquesta primera amenaça que viu Catalunya, però que és d'amenaça a escala global, que és aquest creixement de les desigualtats, del debilitament dels estats del benestar, de l'augment dels monopolis, de la concentració de poder i de capital en mans d'uns pocs. No? Crec que hi ha una segona amenaça que compartireu que és generalitzada, que és l'auge dels autoritarismes. No? Com ha anat augmentant progressivament doncs, l'extrema dreta a diferents països del món, Espanya no és una excepció, com això ha comportat una retallada de llibertats a nivell també global i una certa persecució dels moviments dissidents, dels moviments socials, que en el cas espanyol es va traduir amb una llei mordassa que el que fa és dificultar la lliure manifestació dels moviments socials després del moviment del 15M i que en el cas català un dels exemples és la repressió que vam patir després del nostre gran exercici democràtic i de força que va suposar l'1 d'octubre. No? I per tant, doncs, també aquesta resposta repressiva contra l'independentisme emmarcada dins d'aquest auge dels autoritarismes a nivell global. I penso que hi ha un tercer repte, que és el repte mediambiental, que també ens interpel·la a tots, no? Que ens interpel·la a tot el món i on també Catalunya encara ara doncs, continua tenint deures per fer i reptes per assolir. Llavors penso que en la mesura que el nostre país serà capaç d'entendre aquestes tres grans amenaces globals i se sabrà posicionar en aquesta agenda, deixeu-m'ho dir així, progressista mundial, serà que entrarem
a contribuir en els grans reptes internacionals i a generar també aquestes complicitats, no? Des de la defensa dels drets i les llibertats, conjuntament amb els altres que pateixen doncs, retallada de llibertats a tot el món, des de la defensa de més estat del benestar i poders públics més forts, conjuntament doncs, amb tots aquests altres llocs on es viu i on es pateix doncs, aquest auge de les polítiques neoliberals i aquest compromís per la lluita climàtica, per un canvi del model energètic, com a contribució també des de Catalunya a aquests reptes globals. I a mi m'agrada posar l'exemple de l'Agenda 2030, aprovada per les Nacions Unides ara fa 5 anys, no? Que ens marca uns objectius a nivell internacional on tots els països han de poder fer la seva contribució, i crec que en la mesura que Catalunya sabrà fer la seva aportació i sabrà conduir les seves polítiques públiques per al compliment d'aquests objectius globals, que serem capaços també de situar-nos com un actor rellevant dins del mapa internacional i que això ens ajudarà doncs, a parlar el mateix idioma dels estats, diguéssim, i diguem-ne, i a teixir aquestes complicitats que, com deia la Sílvia molt bé, tan necessàries s'han vist en el cas de l'any 2017, quan vam fer el referèndum, no? I que vam veure que el suport internacional era una de les peces clau per garantir doncs, que poguéssim arribar a l'objectiu que ens proposàvem. No? I, per tant, que crec que entendre el context global i saber-hi donar resposta des de Catalunya ens situa molt més a prop i molt més en la línia d'aquests estats que, quan torni a arribar el moment, ens hauran de donar suport. Perfecte, gràcies, Sara. Endavant, Meritxell. Sí, a veure, jo també em sumaria una mica a l'anàlisi doncs, que han fet tant la Sílvia com la Sara. Primer de tot, certament ens trobem davant d'un dels contextos, en aquest moment, jo m'atreviria a dir, més volàtils i més complexa de les darreres dècades. No? Vull dir, i es vulgui o no, això també afecta directament a Catalunya i al nostre futur. Aquesta és una realitat de la que no podem defugir. No? De fet, una de les principals paradoxes amb la que ens trobem a nivell global en aquests moments, avui, és la crisi del multilateralisme. Jo crec que aquest també és un fet molt important i molt rellevant. No? Precisament en aquests moments en què necessitaríem unes organitzacions internacionals més fortes que mai per fer front a la Covid, però també per fer front doncs, a altres reptes com els que heu mencionat del canvi climàtic, del creixement de les desigualtats. És a dir, en aquests moments que necessitaríem més que mai unes organitzacions internacionals molt fortes, doncs ens trobem precisament que països com Estats Units, però no només Estats Units, no només les ignoren, sinó que en alguns casos intenten destruir-les, no? I per tant, minvar-les de força i de capacitat. L'altre gran focus de referència pel nostre país a nivell internacional és Europa, però també és la Mediterrània, no? I en aquests moments també Europa i la Mediterrània s'enfronta a grans desafiaments dels que ens hem de mirar, com és la crisi migratòria, no? A la que no se li ha donat encara resposta, no se'ls ha donat encara la resposta que pertocaria i amb la que el govern de Catalunya, a més no d'ara sinó de ja fa temps, doncs hi està completament compromès, però això és una política d'estat i que, per tant, necessitem i requerim d'aquestes eines d'estat també per poder fer front i donar resposta a aquesta crisi migratòria que estem patint a la Mediterrània i que ara doncs, aquests darrers dies no hem pogut veure l'incendi del camp de refugiats de Mòria, hi havia 13.000 persones allà doncs, en un lloc doncs, que està pensat per unes 3 o 5.000 persones, eh? Imagineu-vos la magnitud de la tragèdia. I no només això, sinó també ens trobem amb altres desafiaments vinculats també a la crisi institucional de la pròpia Unió Europea, no? El Brexit, la creixent tensió amb Turquia, amb un govern doncs, cada vegada doncs, més dictatorial i no cal que entrem en qualificatius perquè ja en som tots conscients, actituds també preocupants de països com Hongria o com Polònia, no? Ens trobem també, per tant, davant de grans moments de grans canvis, de grans incerteses. Jo penso que hi ha també molts interrogants sobre com serà el món post-Covid. Penso que això és una cosa comuna a tots els països. Com quedarà el món després d'aquesta crisi sanitària? Què passarà també el novembre als Estats Units? Les eleccions dels Estats Units també són un fet clau i determinant sobre com evolucionarà la política a nivell mundial.
També, quina serà l'evolució de política dels principals països de l'Amèrica Llatina? Crec que aquest també és una realitat doncs, que a nivell mundial doncs, afecta. I jo penso que des de Catalunya, en qualsevol dels casos, el que hem de ser capaços és de poder fer una bona diagnosi de tot el que està esdevenint a nivell mundial i poder-nos adaptar als nous temps. No? Jo crec que aquest exercici des de Catalunya l'hem de saber mesurar per poder-lo dur a terme. I aquesta feina doncs, la tenim i no està ni de bon tros feta. És un repte, és un desafiament que com a país tenim i que hem d'abordar. I com dèiem, penso que era la Sílvia, ho hem de fer amb unes estratègies mínimes comunes per poder donar resposta com a país. I en paral·lel a tot això que està passant, hem de seguir internacionalitzant el conflicte polític existent entre Catalunya i l'Estat espanyol. És clau i és important que siguem fent-ho des de dins i des de fora, des de l'exili, des de la presó. Vull dir, ho hem de fer doncs, amb totes les eines que tenim. Ara parlàveu doncs, de poder celebrar un altre referèndum. Jo, sincerament, veig molt difícil que de manera immediata es pugui celebrar cap referèndum de forma pactada i acordada amb l'Estat espanyol. Nosaltres, en la taula de negociació de govern a govern, òbviament que hem d'afrontar la resolució del conflicte polític que passa per poder exercir el dret a l'autodeterminació i que passa per poder refrendar amb els ciutadans i ciutadanes de Catalunya de la decisió de quin ha de ser el futur polític de Catalunya. No? Però jo, malauradament, penso que serà impossible que això es pugui fer de manera acordada en un termini curt. I, per tant, penso que potser també ens haurem de plantejar quan sigui el moment aquestes futures eleccions catalanes sota també un escenari referendari o plebiscitari o diguem-ne com vulguem, però penso que també en el marc d'unes futures eleccions al Parlament de Catalunya hem de posar en valor també doncs, aquest fet de, doncs, de que si no podem fer un referèndum pactat doncs siguin unes eleccions que també ens permetin referendar amb la ciutadania doncs, aquestes majories i per tant poder-nos comptar una vegada més. Perfecte. De fet, em sembla que d'alguna manera tangencialment heu donat resposta a la pregunta que segueix, però de totes maneres us la formulo. Catalunya no és una nació sense estat, diríem, sinó que és una nació en un estat en contra. Quins serien per a vosaltres aquests agents que hi ha tant a dins com a fora que van en contra de la sobirania dels països catalans? Val, si voleu, arranco jo. Crec que podem emmarcar la resposta dins del que seria el règim del 78. Tots els que sou aquí sou conscients que la transició espanyola va ser una transició de fireta organitzada doncs, pel propi règim, on els grans pilars de poder que sostenien el franquisme, el règim franquista, es van mantenir després en l'etapa democràtica i és per això doncs, que alguns dels principals poders que tenim en contra són els pilars fonamentals que sustenten el que coneixem com a estat espanyol doncs, a dia d'avui. No? Aquesta unitat de la pàtria, aquesta unitat del que ells en diuen la nació espanyola com un dels pilars fonamentals d'aquest estat i dins d'això, doncs, com l'exèrcit, com els poders judicials, com la policia, com la fiscalia, com determinats elements dins de l'Estat, la pròpia figura del cap d'Estat, de la monarquia, no? El servei d'aquest blindar el règim del 78 i d'aquest blindar aquest pacte constitucional després de la transició. No? És a dir, estem davant d'un estat que és un estat que és monàrquic, que és un estat que és unitarista, que és un estat que és centralista, jo diria que és un estat que és demofòbic perquè té por a donar a la paraula a la gent per decidir en el cas de Catalunya sobre el futur polític de la nació catalana, però en el cas en d'altres casos sobre la figura mateixa del cap d'estat, que és un estat que és ineficient, que és uniformitzador, no? I per tant crec que tots aquests són elements que ens van a la contra. I com crec que podem intentar revertir això des de l'independentisme, no? Com crec que podem plantar-hi cara? Crec que
i hem de plantar cara enfortint la societat catalana, i això vol dir defensant els drets civils i polítics, lluitant contra les desigualtats, lluitant contra les crisis ecològiques, defensant els drets de les dones, no? etcètera, etcètera. Per tant, enfortint aquesta societat catalana, perquè sigui, abans ho deia, no? aquesta societat activa, crítica, mobilitzada, defensora dels seus drets, vigilant dels poders públics i dels excessos dels poderosos, no? Crec que hem d'enfortir també el nostre moviment, el moviment independentista, el moviment republicà, no? amb aquesta fent força conjunta, amb aquesta lluita antirepressiva, amb aquest combat contra la causa general, contra l'independentisme que ens afecta doncs, a tothom com a moviment, i sent capaces de treballar per la unitat estratègica. No? Abans també les meves companyes ho han posat com a exemple, l'exemple del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre com un exemple de treball conjunt i veritablement de compartir aquest objectiu concret pel qual totes les forces polítiques, però també les organitzacions socials es van volcar conjuntament i era realment un objectiu, va esdevenir un objectiu estratègic de país. No? Per tant, crec que hem de poder respondre amb aquests a qui ens impedeixen poder esdevenir doncs, una república, també enfortint el moviment republicà, i crec que també hi ha una tercera part que també depèn de nosaltres, que és enfortir les nostres pròpies institucions. No? Sabeu que hi va haver un període en el que se'ns va aplicar a Catalunya un article de la Constitució, l'article 155, que el que va fer va ser deixar en suspens l'autonomia de Catalunya, no? I per tant crec que també tenim aquesta feina de reforçar i enfortir les nostres institucions, de demanar i poder exercir molt més poder des dels ajuntaments, per exemple, no? I penso que per plantar cara doncs, amb aquests poders i amb aquests entrebancs que hem d'afrontar per poder fer possible el nostre objectiu polític, no? Hem de treballar amb aquestes tres línies, amb la d'enfortir la societat catalana, enfortir el moviment republicà i en la d'enfortir les nostres institucions pròpies. Per estar preparats per fer de nou el nou embat. Eh? Perfecte, gràcies. No sé si se m'escolta. Sí, se m'escolta. Tinc algun petit problema tècnic, perdoneu-me, dispenseu. Molt bé, Meritxell? Sí, a veure, per sumar-me al que deia la Sara així breument, jo crec que, primer de tot, és veritat que ens trobem en un estat que està doncs, en contra no, de Catalunya, és a dir, estem davant d'un estat que actua en contra. De fet, l'estat espanyol ha decidit des del primer moment la confrontació i no la negociació amb el govern de Catalunya, i la primera mostra que varen tenir d'això va ser l'1 d'octubre, no? davant d'una manifestació pacífica i democràtica, com és poder exercir doncs, el dret a vot no? a través d'un referèndum, doncs, l'estat espanyol va respondre amb porres i amb brutalitat policial. I, per tant, la primera confrontació doncs, que varen patir, la primera resposta de l'estat espanyol va ser aquesta, no? l'ús de la violència envers el pacifisme doncs, que s'exercia aquí a Catalunya per poder votar. Recordarem la gent amb les mans aixecades i la policia doncs, pagant i utilitzant brutalitat policial. Jo crec que no hem d'oblidar aquestes imatges, jo crec que hem de recordar aquests fets i hem de ser capaços de saber amb qui ens estem enfrontant, no? Quin és l'estat que tenim al davant i què és capaç de fer doncs, per defensar la seva unitat. Jo crec que això no hem d'oblidar mai i difícilment aquest marc mental dins de l'estat espanyol canviarà. I aquesta és una realitat en la que hem de conviure i, per tant, haurem de veure quina estratègia hem de seguir utilitzant per poder nosaltres anar avançant en la construcció de la llibertat nacional sabent que tenim un estat que ens juga a la contra i que és capaç d'utilitzar totes les eines que siguin necessàries per a tornar aquest camí de llibertat que des de Catalunya hem engegat. A partir d'aquí, doncs, com ho estan fent? No només des de la brutalitat policial d'aquell moment, sinó des de la repressió. Recordem els líders polítics i líders socials també empresonats des de fa més de 3 anys, o a l'exili també hi tenim doncs, el president Puigdemont, la Marta Rovira, consellers, no? És a dir,
bé, tenim una realitat que és la que tenim i, per tant, doncs, no l'hem d'oblidar i hem de ser capaços de recordar-la cada dia per poder decidir estratègicament i amb intel·ligència de quina manera ens hem de confrontar amb l'estat espanyol. Perquè ha sigut l'estat espanyol que ha decidit la confrontació i no la negociació. De fet, quan el Pedro Sánchez, i acabo amb això, ens ofereix aquesta taula de diàleg, no? No deixa de ser una trampa. De fet, la piulada d'ahir mateix de Pedro Sánchez quan felicita la Diada Nacional de Catalunya als catalans i les catalanes i ens diu «Por una diada para todas y todos desde el diálogo dentro de la Constitución», ens diu «Seguiremos trabajando para impulsar el reencuentro». Jo penso sincerament que arrel d'aquesta piulada li podríem preguntar al senyor Sánchez «Escolti'm, un país realment democràtic limita el diàleg? O es pot parlar de tot, que és el que estem demanant des del govern de Catalunya? Poder parlar de tot». O un país on realment democràtic pot limitar el diàleg a una Constitució fruit del règim del 78 que ni tan sols contempla el marc de la Unió Europea? Doncs aquí estem, no? Davant d'aquest estat, doncs, curt de mires i que té molt clar que utilitzarà no només la Constitució, sinó tot allò que faci falta per evitar doncs, el trencament de la seva unitat, perquè això, doncs, com bé explicava la Sara, doncs, ja ve dels pactes que es van dur a terme per preservar tot allò que s'havia construït abans del 78 a través d'aquest règim del 78 en el que encara avui estem immersos. No? Quan deien que tot està atado i bien atado en el traspàs de la dictadura a la suposada democràcia, doncs era senzillament un canvi, diguem, de decorat, no? Passàvem d'una dictadura a una democràcia, com l'altre dia l'Alfonso Guerra es va atrevir a dir, una república coronada, es va atrevir a dir que Espanya era una república coronada, vull dir, hi ha una paranoia més gran que això, ja no podem sentir, no? Vull dir, per tant, doncs com vam passar de la dictadura a una monarquia, però deixant-ho tot atado i ben atado. I aquí ens trobem, no? Doncs amb un sotogoverno, que és el mateix que hi havia, i que és el que tenim en aquests moments, fidel al règim del 78 i que difícilment ens permetrà evolucionar d'una manera doncs, normalitzada o democràtica com d'altres països de la Unió Europea, com Escòcia, que poden celebrar un referèndum, o la Nova Caledònia, etc etc. Això amb l'estat espanyol serà possible, impossible. Vaja, doncs, mal panorama. Molt bé, Sílvia, endavant. Bé, no em repeteixo, estic totalment d'acord amb el que han exposat tant la Sara com la Meritxell amb el tema del règim del 78 i a l'estat espanyol com a tal, com a agents imprescindibles dintre aquesta confrontació, però jo hi afegiria també la Unió Europea com a tal. Crec que la Unió Europea, doncs segurament aquí potser no estem tan d'acord totes, però crec que la Unió Europea per aquest conflicte és molt important i, a més, no li interessa en molts àmbits que Catalunya segurament esdevingui un estat independent. La Unió Europea es va crear com a una unió de pobles. Jo crec que totes sabem que realment la Unió Europea no és cap unió de pobles, sinó que és una unió de gens i de poders econòmics que lluiten, no?, per prevaldre i per mantenir aquests poders econòmics i, a més, si han d'enfonsar a països com van fer a Grècia, per exemple, i com segurament intentaran fer, que ja s'ha vist, no?, amb algunes polítiques que estan intentant aprovar doncs, amb Espanya i amb altres països que necessitaran d'un rescat en aquesta nova crisi que tenim. Doncs, per tant, segurament que la Unió Europea no, ja no ens va ajudar, no?, i no va voler-se posicionar en aquell octubre del 2017, i crec que és un dels agents que realment no ens facilitarà mai, no? Tampoc segurament aquest esdevenir o independents o poder portar a terme un dret com és l'autodeterminació d'un poble. La Unió Europea aquella, no sé, és això, eh? No és aquella Unió Europea dels pobles, sinó que és una Unió Europea realment basada en el capital i en els poders econòmics. I crec que és un agent que hem de tenir molt en compte i que segurament moltes vegades, com es planteja la sortida de la Unió Europea com a única solució, doncs potser també ens l'haurem de començar a plantejar, com la Unió Europea doncs, ens deixi de donar suport i, a més, faciliti més o ajudi més l'estat espanyol, perquè segurament que en temes econòmics li interessa molt més que Catalunya formi part de l'estat espanyol per tot el que aporta econòmicament a dintre d'aquest estat, no? I que tot això ho perdria si nosaltres esdevenim independents. Centrant-nos, jo crec que econòmicament
i en com van ara les coses, doncs crec que la Unió Europea no ens facilitarà mai, ja no ho ha fet i no s'ha volgut posicionar en cap moment, doncs crec que ara encara serà pitjor segurament el posicionament que tindrà la Unió Europea vers una possible independència de Catalunya. I l'altre, doncs crec que també un altre agent que és important i que està increixent, no? Segurament és l'extrema dreta, no? L'extrema dreta i el feixisme no només a l'Estat espanyol, sinó també als Països Catalans i també a Catalunya, però també a Europa, no? I també als Estats Units i a molts altres països del món. Les crisis, no? Són caldo de cultiu per l'extrema dreta i aquest diàleg tan populista que tenen, no? Ells saben molt... És una cosa que segurament, per exemple, les esquerres, no? Jo sempre, això ho hem parlat molt i no sabem, ens costa més aprofundir, no? I arribar i saber convèncer, no? A la població que pateix aquesta extrema, la pobresa o totes aquestes crisis. En canvi, l'extrema dreta d'aquest populisme el domina molt i en sap molt, no? De portar el seu discurs feixista, d'extrema dreta, de culpar, per exemple, la població migrant quan estem en una crisi molt important migratòria, com ja ha dit la Meritxell, i de llavors de culpar, no?, i de crear uns conflictes racials amb veïnes i tal. Per tant, jo només volia focalitzar aquests altres, jo crec que aquests altres dos agents que totalment en sis, que crec que també ens cal situar-los, no?, en aquest mapa d'agents que no ens facilitaran tot aquest procés que vam començar i que tenim així a mitges, i també, i crec que és molt important també aquí, i no hi ha tant a la Unió Europea com a tal, sinó al sistema capitalista com a tal. En una crisi tan important com l'actual, que el sistema capitalista doncs, ha de lluitar amb totes les seves forces per mantenir, no?, l'estatu quo, no? No perdre ni un sol euro, ni un sol dòlar, no pot perdre res, per tant el capitalisme també segurament intentarà lluitar perquè no canvi res, no? Perquè si hi ha el canvi, no? El que dèiem abans, no? També el procés independentista no és un procés de canvi de bandera, sinó que és un procés que implica un canvi en la societat i en el sistema del nou país que volem crear. Per tant, i el capitalisme això li farà por, i els grans agents econòmics i de poder del nostre país, com poden ser la CaixaBank i altres entitats d'aquesta índole, no els agradarà gens doncs, situar un embat i un context de canvi que pot permetre, no?, que les classes treballadores, que els moviments populars i que totes les gents doncs, comencen a dir, no?, com volen aquest nou país. Perfecte, gràcies, Sílvia. El sentiment de república és viu en bona part de la població i, de fet, ahir vam veure, fins i tot en aquest context tan advers de la Covid, moltes expressions arreu del Principat reivindicant, commemorant la Diada Nacional de Catalunya. La pregunta seria com s'expressa políticament aquest sentiment. Bé, si començo jo ara. Vinga, davant, davant. Si em sentiu? Perfectament. Sí? Ah, d'acord, gràcies. Jo penso que el primer, que com s'expressa en l'àmbit polític aquest, no?, aquest sentiment o de república. Jo, primer de tot, penso que és no només viu, sinó que jo penso que la població catalana té molt clar que vol esdevenir república. Vull dir, penseu que el CEO, tinc per aquí les dades, es va preguntar sobre el prestigi de la institució monàrquica i en aquests moments us puc dir que passa pels seus pitjors moments. Vull dir, només un 14% defensa la monarquia, però no només a Catalunya, sinó també a la resta de l'estat espanyol. Què passa? Doncs que l'estat espanyol, el CIS, no pregunta sobre la monarquia. Però amb aquelles enquestes que hem fet des del CEO també d'àmbit nacional, perquè abans de l'estiu en vam fer una d'àmbit nacional
que vàrem presentar el mes de juny o juliol, no recordo ara exactament la data, doncs vam preguntar també sobre la monarquia i estàvem aquí, aquí. És una institució totalment caduca, totalment bé, desprestigiada i només doncs, ha calgut veure el que ha passat aquest estiu arrel de la fugida del rei emèrit, no? Que penso que ha estat el hit de la vergonya més gran doncs, que hi pot haver hagut per part d'aquesta institució, eh? I jo penso que això és el primer de tot, que l'esperit de república crec que està instaurat i crec que la gent en el marc mental de Catalunya penso que és del tot normalitzat, eh? Vull dir, ja no és una cosa estranya, sinó que està del tot normalitzat. A partir d'aquí jo penso doncs, que precisament en l'àmbit polític doncs, això què representa? Representa una manera diferent d'entendre i de practicar la política en la que es posa el ciutadà al centre de les polítiques. Jo crec que aquest és el paradigma més important, no? L'empoderament de la ciutadania, una nova manera de governar-nos tots plegats. No? De fet, l'esperit republicà tracta d'igual a igual el ciutadà amb maduresa, no? Vull dir, el tracta amb maduresa, amb capacitat de decisió, amb fraternitat i, per tant, l'empodera. Com diu el president Puigdemont, no es pot fer una monarquia entre tots, però sí que es pot fer una república entre tots i aquí està la gran diferència. No? I per tant, jo crec que això també és molt important, que és el marc que ens ha de permetre construir entre tots aquest país que volem i decidir entre tots quin és el model de país que volem. No? Jo crec que davant d'aquest repte doncs, és importantíssim aquest exercici per part de la ciutadania i això ens ho dota aquest marc més republicà, no? Que ens permeti aquest aprofundament més democràtic, no? Contraposar la democràcia al davant doncs, d'un estat caduc i corrupte com és el de l'estat espanyol, no? Fer la lluita per la llibertat crec que també és molt important, no? I sobretot també que tinguem institucions doncs, que donguin resposta als ciutadans i no les institucions que tenim en aquest moment en el que ens tenen encotillats i, per tant, no podem exercir la llibertat en la presa de decisions. En aquest moment, doncs, aquestes institucions espanyoles, que també encotillen a Catalunya, perquè és així, doncs, no ens permet desenvolupar les nostres institucions, no ens permet tenir les capacitats plenes que voldríem tenir com a país. Tenim un Parlament intervingut, perquè tenim un Parlament de Catalunya que no pot ni tan sols publicar allò que voten els seus diputats i diputades, on rau la sobirania de Catalunya, que és el Parlament, doncs no pot acabar doncs, publicant allò que voten els diputats i diputades. Tenim un govern sense les plenes competències perquè, malgrat tinguem competències transferides, no les tenim tampoc en la seva plenitud i, per tant, no les podem exercir en la seva plenitud. I bé, penso doncs, que aquest marc de república, aquest marc d'esdevenir un país independent en forma de república, precisament ens ha de permetre doncs, reconèixer tot això amb aquest projecte de futur que tenim i que penso que donarà resposta no només a nivell individual, sinó també col·lectiu de poder viure en una plena democràcia. Perfecte, gràcies, Meritxell. Sara? Pensava si vol intervenir la Sílvia perquè abans l'hem deixat a la tercera i ara perquè no torni a ser la tercera potser millor ella. Gràcies, Sara. Doncs vinga, Sílvia. No sé, jo comparteixo, per exemple, una mica l'anàlisi, no? Que realment el sentiment de república doncs sí que és persistent i més en l'actual situació en què es troba segurament la república, la monarquia espanyola, doncs que ens ho posa com molt més fàcil, no?, per defensar. I crec que la majoria de la població doncs, és molt conscient de que la monarquia només ens va molt lligada al règim del 78, ve lligada a unes polítiques i a una forma poc democràtica que realment no posa al centre la vida de les persones, sinó que és una forma de la nostra república, sobre la nostra monarquia, doncs va molt lligada als grans poders, no, fàctics, econòmics i del país, i també una com aquells terratinents, no, aquella gent que controla gran part de l'estat, no? No sé, pensem en una Extremadura, en una Andalusia, no? Són realment tot això ve d'allà mateix, són aquestes... I per tant crec que això ens ajuda, però crec que aquesta república
que hem de defensar, no? O que nosaltres ens creiem com a moviment independentista, doncs ha d'anar molt acompanyada, ja ho he dit en anterioritat, que ens costa molt i que el que hem d'aconseguir és fer que sigui la república de totes, no? Una república que creem entre totes, per a totes, i per això, només d'aquesta forma i en el context actual, no, aconseguirem doncs, que realment doncs, sigui una opció guanyadora en un nou referèndum, un nou embat, o que ens ajudi realment a defensar aquesta línia estratègica i política que volem que ja portem temps defensant. I realment materialitzar-la en termes com que ens deien no, polítics vol dir, doncs, jo crec que cal començar a posar de relleu, no? O potser començar a parlar de quina és la república que volem, no? Una mica sense aquest desenvolupament, doncs difícilment podem anar a parlar amb depèn quines persones per dir-los aquest és el projecte de república que estem plantejant com a moviment independentista o com a diferents sectors del moviment independentista. Sense aquest projecte segurament que doncs, ens costarà molt realment a sumar més gent, a aconseguir realment que aquesta nova república en la qual nosaltres estem molt convençudes doncs, sigui esperança i sigui un motor de canvi per a totes aquelles persones que realment estan passant-ho molt malament, no? Que estan veient com un rei, no? Que ens ha robat, que ha estat corrupte, no sé què, se'n va lliurement amb la complicitat total de l'Estat amb un govern que representa que és progressista i que hi ha una part d'aquest govern que s'autodenomina com a antimonàrquica i com a republicana. Ostres, doncs, a aquesta gent doncs, li costarà molt no, d'entendre això i és que és molt difícil d'entendre, és que és complex d'entendre com un govern de Podemos no, i del PSOE sigui còmplice no, d'una fugida d'una persona que ha estat corrupta i que ens ha robat a totes. És totalment inacceptable. El fet de que això, que tinguem aquesta monarquia, que jo crec que està molt desprestigiada, que cada cop, a més, va molt més lligada i se sap separar menys, no? No actuen com a caps d'estat, sinó que actuen molt més com a... I ens hi ajuda molt això, sobretot l'extrema dreta i Vox, en concret, en fer-lo, no? En posar-lo molt al centre a la monarquia de l'estat espanyol i doncs, anomenar-la molt, no? Fer-se-la molt seva. Això també ens ajuda doncs, que la monarquia es lligui més no? cap a l'extrema dreta i cap a aquests posicionaments més nacionalistes i feixistes, no? Identitaris, que són contra no? la diversitat, contra la... posar al centre la vida, però també no? contra aquesta diferenciació i creixement de la diferència econòmica que abans deia la Sara, no? realment, i això ens ajuda. Però jo crec que un dels treballs que ens toca més fer, tant com a partits, no? com a partits polítics i així, és realment començar a desenvolupar quina és la república que volem no? i tenir-la molt clara. I què és això que us també deia abans? Segurament la república que volen Junts per Catalunya o Esquerra i la CUP són diverses, però sí que tindrem punts en comú no? i cadascú pot anar i dir, mira, doncs, nosaltres lluitarem juntes fins aquí, llavors com sigui el moment doncs, ja treballarem en separat cadascuna pel seu projecte més seu, no? però que cal que una mica segurament que sí que tindrem coses comunes a l'hora de treballar i d'arribar a aquesta república i segurament que compartirem moltes coses d'aquesta futura república que volem. Per tant, jo crec que una cosa imprescindible i que hem de ser conscients és de començar ja a desenvolupar una mica de proposta política en termes d'aquesta república per anar a arribar i sobretot també és important doncs, començar a ser, que sigui una república per totes i de totes, que per tant hem d'anar a treballar treballant amb la gent que viu, que treballa a les fàbriques, amb la gent que està perdent les seves cases, amb la gent que està perdent la seva feina i que elles han de ser molt, molt partícips en aquest projecte de nova república. Gràcies, Sílvia. Moltes gràcies. Endavant, Sara. Val, ara sí. No, sobre la persistència d'aquest sentiment de república, jo ho enfocaria de dues maneres diferents. La primera, referida doncs, a aquest ideal que tenien doncs, els meus avis, sense anar més lluny, no?
de poder viure doncs, en un país plenament democràtic i on el cap d'estat no fos, pogués ser escollit per la pròpia ciutadania i no doncs, per herència familiar. Crec que bueno, se'n poden fer moltes de crítiques a la monarquia. Jo una de les crítiques que crec que poden generar més comprensió a nivell internacional és aquesta impossibilitat de control democràtic. No? Bueno, primer, com deia la Meritxell, tenim una figura d'un cap d'estat que no ha escollit ningú, que no l'ha votat ningú, que és, com dèiem, una imposició heretada del règim anterior, del règim autoritari anterior, i per tant, com distorsiona el joc democràtic tenir una figura finançada amb fons públics, que té unes funcions que se'ns diuen que són simbòliques, però que sabem que a la pràctica s'accedeixen d'aquest simbolisme i que no pot controlar cap institució democràtica. Nosaltres, bueno, per mi ha estat frustrant l'experiència des del Senat d'intentar fer aquest control parlamentari de la institució de la monarquia, per exemple, demanant amb què es gasten els milions d'euros públics que reben cada any, o demanant que això que es pugui fiscalitzar els seus comptes, o demanant que el govern doni explicacions sobre com ha col·laborat a ajudar el rei emèrit a fugir, com coneixeu, no? I és impossible fer aquest control democràtic, perquè se'ns diu que la Constitució no ho permet i com que la Constitució ho blinda, doncs tenim una figura d'un cap d'estat que a qui no se li poden retre comptes de cap manera, no? I ni tan sols dels recursos públics amb els que es financia podem saber doncs, a què destina aquests diners o, en el cas de la fugida de fa pocs mesos, fa poques setmanes, doncs, ni tan sols poder demanar explicacions al govern sobre de quina manera hi ha col·laborat o quins recursos ha destinat a tot això, no? Però quan parlàvem d'aquesta persistència del sentiment de república, jo també em volia referir doncs, amb aquesta construcció republicana que estem fent al nostre país, no? Aquesta construcció de la República Catalana. Vam tenir doncs, aquest primer embat a l'1 d'octubre i com som capaços de mantenir aquest sentiment, aquesta pulsió i traslladar-la també en el dia a dia de la política. Crec que poc a poc estem sent capaços en el moviment independentista de poder fer una certa anàlisi i una certa revisió de què va suposar l'1 d'octubre i què va ser el que va funcionar bé i que el va fer doncs, realment una confrontació exitosa amb l'Estat i què va ser el que no va funcionar tan bé, no? I que no ens va permetre doncs, consolidar el resultat d'aquell referèndum. No? I per tant, jo crec que el moviment independentista ha fet aquest procés, està fent aquest procés i crec que bueno, podem compartir les diagnosis, però crec que estarem segurament d'acord en que va ser un embat important, vam aconseguir mobilitzar la població. Segurament un altre dels reptes que tenim sobre la taula ara mateix és poder augmentar les majories, perquè la Meritxell s'hi referia, en els propers comicis electorals que hagin de venir a Catalunya, realment les forces independentistes rebin un suport molt majoritari de la població i que aquest suport pugui anar creixent, no? I jo crec que, com a part de mantenir doncs, aquest sentiment que va explosionar, no? Que va esclatar l'1 d'octubre, també és poder mantenir aquesta tensió, aquest repte de poder arribar cada vegada a més gent per fer més ampli doncs, aquest suport al projecte per la República Catalana. No? I crec que una de les vies la tenim ara sobre la taula i ens la posa la situació de pandèmia. No? Crec que aquesta reconstrucció econòmica, social, a molts nivells que necessitem fer al nostre país per sortir de la pandèmia, ens ha de permetre fer-la situant les bases per la República Catalana, no? És a dir, la manera com encararem aquesta reconstrucció, blindant la sanitat pública, per exemple, ja ens situa quin és aquest model de República Catalana al que volem arribar, no? I, per tant, aquelles persones que fins ara no s'han sentit interpel·lades per aquest debat o per aquest projecte, puguin veure amb algunes d'aquestes lluites que elles també comparteixen, com pot ser la defensa de la sanitat pública o de l'educació pública, aliances i realment aquests projectes i lluites compartides, no?
per sentir-se també interpel·lades per aquest projecte republicà, no? I ho deixo aquí perquè em sembla que ja m'allargo massa. Gràcies, Sara. Bé, sembla que estem totes d'acord de que tenim un gran anhel, un gran desig per una sobirania plena i una república dels Països Catalans. I potser la darrera pregunta d'aquesta trobada seria fer volar coloms i imaginar-nos com ens pensem que podríem materialitzar aquest desig, aquest anhel de l'estat propi, no? Amb quines polítiques ens imaginem aquest estat? Començo jo, no? Ara? És que sí? Va, endavant, Sílvia. Va, doncs si és fer volar coloms, doncs una utopia total, no? El que volem, segurament ens dirien moltes persones, però que nosaltres creiem que és totalment... es pot materialitzar de forma correcta i que realment només és posar-nos-hi i treballar-hi. Crec que... jo em basaria, no sé, són com tres lemes, no? O quatre, seria independència, no? Primer hem d'aconseguir-ho, primer hem de fer el treball d'aconseguir aquest estat propi. En segon, socialisme, ecologisme i feminisme, no? I amb aquests tres ismes, no? Que posar-nos al centre, no? Hauríem de començar a desenvolupar tota la nostra vida política. I què vol dir això, no? Amb el feminisme és com acabar realment erradicant el masclisme i la violència cap a les dones, però també vol dir posar al centre totes les tasques i treballs de cura, no? Doncs comencem a fer que siguin treballs remunerats, que l'economia, que el treball de cures i el treball de llar, doncs formi part, no? De les, tingui seguretat social, hi hagi contractes i que tot això, doncs, es materialitzi en aquest sistema. L'altra cosa, doncs, també el feminisme també vol dir, no? Acabar amb tota discriminació de qualsevol tipus. I aquí també hi entraria, no? També la diversitat d'orígens religiosos en tot àmbit. Vol dir que totes som iguals i, per tant, que no hi ha d'haver cap tipus de discriminació per res, no? Per tant, hauríem de ser capaces com a societat de garantir això. Però, en primer lloc, segurament, el que hauríem de portar més a terme, jo crec que és en fer que els serveis públics realment siguin realment públics, no? La Sara acabava així, no? En fer que la sanitat realment, en blindar-la, no? En que no hi entrin, doncs, fer que sigui una sanitat pública, però realment pública, on no l'externalitzem en cap dels seus àmbits i fer que realment destinar tota aquella inversió que és necessària perquè tinguem una sanitat pública de qualitat i gratuïta per tothom. I aquí ens hi tornem a posar amb l'educació, no? Que tenir, acabar amb els concerts econòmics, segurament, on es... a més, acabar sobretot amb totes aquelles escoles doncs, que són religioses i que, per tant, separen per sexe. Aquí, en serveis públics, transports públics, garantir una bona xarxa, no? Tots aquests serveis, no? Posant tot allò públic, no? Totes les nostres forces, que això, realment, amb una bona estructura de serveis públics, doncs, garantirem que la vida de les persones sigui molt més digna. I jo crec que unes altres coses que seria molt posar moltes... Realment, podria dir moltes coses perquè construir un país demana de molt de temps i també per exposar aquest país que volem, doncs també ens demana molts minuts per explicar-ho. I llavors, posant una mica, mirant ara una mica com tenim el nostre país, no? Hi hauria, el que he dit, sanitat, educació, xarxa de transport públic, veient com Barcelona s'està blindant i estem veient com els metros o el transport públic en grans ciutats doncs, no poden garantir, no? Per exemple, les distàncies de seguretat i tot això. Per tant, hem de garantir una bona xarxa de transport públic també perquè les persones puguin viure en un lloc i poden arribar al seu lloc de feina de forma tranquil·la sense la necessitat d'agafar el seu cotxe privat, per exemple. Llavors, també cal coses que hem posat, no? Crec que ens hem de començar a treballar en el projecte de banca pública i de farmacèutica pública. Són dos projectes que nosaltres ja hem portat al Parlament o que els hem dit en diferents vegades i creiem que són vitals, sobretot en el fet de
poder-nos autosostenir en uns inicis com a poble i com a país, però també per fer front a aquesta crisi que avui ens està assetjant. I llavors, com si ens separem d'aquesta branca pública, no, una mica de garantir aquests serveis com el màxim de serveis que portin públics, no, amb tota aquesta, i separar-los de tota aquesta, de tota la privatització que molts d'ells han patit i també de les retallades i de tot això que han estat patint els últims anys, doncs també llavors segurament seria posar al centre la vida de les persones, no? Un estat que realment deixi de dependre, no, dels poders econòmics i dels grans poders que avui en dia doncs, són qui governen realment els països del món i que realment posem al centre la vida de les persones i que sigui això la que mani les polítiques i l'estratègia política del nostre dia. I què més? Llavors crec que també ens cal segurament en termes laborals, no? En termes laborals hem de fer un treball molt important també com a país per tal de que garantir que realment la classe treballadora doncs, viu amb unes bones condicions de treball, té uns bons sous i també que el sou doncs, estigui a l'altura de la vida d'aquella situació. Ja vaig acabant, l'ecologisme. Crec que l'ecologisme és vital, no? En el context que estem i, a més, que és una preocupació molt important actualment. Crec que hem d'anar cap a una societat molt més sostenible, no? Anar per les energies renovables, que això ja ho estem fent i que crec que és un dels punts que ja s'està treballant, no? I, per tant, que crec que hem de continuar per aquí, que realment de garantir, doncs, que començar a deixar ja les fonts d'energia fòssils per fonts d'energia renovables i també garantir tota la sostenibilitat en tots els àmbits de la nostra vida, no? Segurament un transport que ens faciliti públic, que ens permeti deixar els nostres vehicles privats, també garantir segurament carrils bici i tot el que ens permeti una circulació molt més saludable també en grans ciutats o en nuclis urbans. I llavors també aquí hi hauria també la productivitat, les grans empreses productores, no, d'alimentàries, no? Segurament hem d'anar cap a un sistema com de més del petit pagès, d'un sistema productiu molt diferent a l'actual. I això és un treball que també, això sí que ens costarà molt i crec que és una feina molt important a fer, en garantir més una agricultura més intensiva, no, i no tan extensiva segurament. I sobretot que no sigui de la de grans monopolis d'empreses. Estic parlant molt així, no ho estic fent gens estructurat, ja em sap greu perquè vaig improvisant en el moment. I llavors acabo també posant èmfasi segurament, bueno, hi ha dues coses, l'habitatge. Crec que l'habitatge és una gran problemàtica que avui dia tenim i que com a país independent doncs hem de trobar solució. Hem de saber que si no hi ha cases per... Hi ha un munt de cases buides avui en dia, hi ha gent que està especulant amb aquests habitatges i hi ha molta gent que està quedant sense casa. Això, un país just, aquest país que volem, crec que no s'ho pot permetre de la cap de les maneres. Ningú ha d'estar vivint al carrer i, per tant, hem d'afrontar la problemàtica habitacional d'una forma o una altra. I una d'elles, segurament, és acabar amb l'especulació. Per exemple, la llei de lloguers que es va aprovar al Parlament aquesta setmana doncs és molt important per començar a caminar cap aquí i crec que és el camí que hem de començar a fer, no? Que siguem des del govern doncs, qui limitin això, el creixement dels lloguers, l'augment dels lloguers, qui limiti també els grans tenidors doncs, el nombre d'habitatges buits que tenen, la necessitat de que obligar, no, aquests bancs o aquests grans tenidors o aquests fons voltors doncs, que posin a lloguer els habitatges perquè un habitatge no pot servir mai per especular mentre tenim famílies al carrer vivint. I acabo amb el tema migratori. Simplement perquè crec que avui, per exemple, llegia que la Generalitat ha decidit, no, s'ha ofert per acollir a persones refugiades de Mòria, que és
jo crec que és important i crec que així hem d'actuar, també com a poble. El poble català sempre hem sigut un poble realment acollidor, que sempre hem obert les nostres portes i ja ho vam fer també amb la crisi migratòria el 2015-2016, on a Barcelona van arribar un gran nombre de persones refugiades a Berga, crec que van arribar també a diferents punts, no? Que dintre del programa que estava utilitzant ACNUR, doncs van arribar moltes persones i crec que aquest és el camí, crec que és molt important l'oferiment que hem fet avui, però a mi em preocupa més també que tenim moltes persones i que això no depèn de nosaltres i per això ara entro aquí. Quan tinguem un estat propi, doncs allà sí que sí, la llei d'estrangeria avui ens ho dificulta molt i no poder, per exemple, el govern no té cap mena de potestat en aquest tema, però sí que l'acollida és molt important i, per tant, en aquest país que hem de construir doncs no hi ha d'haver cap llei d'estrangeria tan cínica i tan macabra com la que avui tenen a l'estat espanyol. Mm-hmm. Aquesta llei mata persones, i és així. És com hi ha milers de persones que han mort al Mediterrani per culpa d'aquesta llei, hi ha milers de persones que estan morint a les tanques de Ceuta i Melilla i, per tant, això no ens ho podem permetre en aquest país. Hem de tenir unes polítiques migratòries que han de ser preocupar-nos d'aquestes persones si es veuen obligades. I no s'hi val a dir que els migrants econòmics doncs, són un altre... són migrants, no? I llavors hi ha els que poden tenir el caràcter de refugiades per diferents motius. Un migrant econòmic doncs, també migra perquè es veu obligada a migrar i, per tant, totes les persones migrades doncs, han de tenir una acollida digna en els països on han decidit anar i crec que és una de les grans coses que hem de tractar com a aquesta república catalana que ens creiem i que volem construir, que l'hem de construir no nosaltres soles, no com a persones blanques, europees i que tenim aquests privilegis, sinó que l'hem de construir també totes aquestes persones migrades que avui tenim a casa nostra i que han patit molt i que també estan lluitant molt per tenir aquesta vida digna que venien a buscar. I per exemple, posem-hi les persones que han fet el sindicat Manté, no? Posem-hi tots aquests joves aquests joves que han migrat sols i que avui tenim en centres o que ja han començat a sortir dels centres perquè ja són majors d'edat i han començat a tenir feines i així. És un repte, no? L'acollida que fem i segurament que l'hem de treballar molt amb aquestes persones que ja han migrat i que han passat per aquest procés. I això... crec que he fet volar coloms i ho he fet molt de forma molt desordenada i em sap greu perquè no tenia res escrit i ho he anat fent així improvisant. I segur que m'he deixat moltíssimes coses, però més o menys crec que ho he anat dient tot. Bé, has seguit la consigna de fer volar coloms i imaginar-nos la Catalunya d'un futur proper, esperem, no? O els països catalans. Molt bé, qui vol seguir imaginant, desitjant? Segueixo jo? Segueix. Endavant. Vinga. Jo el primer que voldria situar és, per mi aquestes propostes republicanes no tenen per què necessàriament esperar a que puguem formalitzar la república. És a dir, com deia abans, no? Crec que hi ha mesures, espais de sobirania que hem d'anar defensant i que hem d'anar guanyant i que ja podem anar exercint des d'ara, és a dir, si tenim molt clar quin és el nostre model d'educació, de salut, de treball, de com revertirem el canvi climàtic, per exemple, doncs ja les nostres polítiques des d'ara han d'anar encaminades en aquesta línia, és a dir, no podem confiar-ho tot, no hauríem de confiar-ho tot a quan siguem una república perquè en aquest procés mateix d'anar marcant quines són les nostres línies de treball i els nostres objectius de futur, serem capaços d'incorporar noves persones al moviment republicà, no? A partir d'aquests objectius concrets i tangibles en alguns dels àmbits que els hi plantejarem. Jo crec que el que està clar és que arribarem a la república a partir d'aquest moviment democràtic i pacífic de baix cap dalt, i que, per tant, aquesta construcció de la república ha de ser de baix cap dalt, no? I ha de ser blindant els drets i les llibertats individuals i col·lectius i posant en pràctica aquest nou model de ciutadania que ho he anat repetint, però per mi ha de ser la base de la república, que ha de ser aquesta ciutadania activa, participativa, crítica, culta, vigilant, crítica amb els poders públics,
etcètera, etcètera, que són, és la base que ha de sustentar d'aquesta república que, fent volar coloms, jo me l'imagino, i la vull laica, una república que jo la vull amb igualtat de drets per totes les persones, amb independència del seu origen, amb independència de la seva orientació sexual, la vull igual pels homes i per les dones, radicalment igual pels homes i per les dones, i això vol dir lluitar contra la xacra de la violència masclista, i això vol dir doncs, eliminar la bretxa salarial entre homes i dones. La vull radicalment defensora d'un país, d'un món més net i per tant, d'un nou model doncs, energètic que no estigui en mans dels oligopolis. Me la imagino doncs, podent fer efectiva aquesta mobilitat molt més sostenible que també comentava la Sílvia i per això vol dir tenir una xarxa de transport públic que funcioni, que sigui efectiva de veritat i que realment sigui una alternativa viable al vehicle privat i me la imagino una república sense desigualtats. Com us deia abans, a partir de les crisis que hem viscut anteriorment a Catalunya, tenim desigualtats socials i tenim situacions de vulnerabilitat i la pandèmia algunes les ha accentuat. I per tant, jo la república la vull per eliminar aquestes desigualtats socials i per tant, la vull alineada amb el progrés social de tothom, no? sense que ningú quedi enrere i sense que els de sempre siguin els que hagin de pagar els plats trencats. Jo vull una república amb treball digne, on el treball estigui ben remunerat i sigui de qualitat, on no hi hagi bretxa salarial, on hi hagi la prosperitat de tots, sigui la prosperitat del país, sigui una prosperitat compartida on ningú quedi enrere i per mi això vol dir amb una fiscalitat justa, amb uns impostos progressius, on l'aportació dels qui més tenen sigui molt més gran que no pas dels que tenen menys. Crec que la cultura ha de ser la nostra palanca de transformació, la cultura, la creació d'una ciutadania crítica, activa, culta, és la llavor d'aquesta cultura democràtica, no? D'aquesta cultura política democràtica que volem per a la República Catalana, l'educació amb igualtat d'oportunitats, sense exclusions de cap tipus. També penso que a Catalunya tenim, ja ho sabeu molts, jo soc de Tàrrega, a Catalunya tenim un desequilibri territorial evident entre diferents zones del país. A les grans ciutats on es concentra grans volums de població i d'altra banda a altres llocs al territori doncs, que a poc a poc han anat perdent població i han anat perdent també serveis i oportunitats que fan molt més difícil que la gent jove decideixi fer els seus projectes vitals en determinats llocs, no? I per tant, crec que el repte de l'equilibri territorial és un dels grans reptes que haurà d'afrontar Catalunya i que, pel que sembla, aquesta pandèmia ens hi ajuda, no? A que moltes persones es replantegin el seu projecte de vida i decideixin tornar-lo a fer amb ciutats petites i mitjanes, com podria ser el cas de Tàrrega. Però perquè algú es plantegi quedar-se a viure en un municipi de 500 habitants, és necessari que tingui tots els serveis, no?, a l'abast, igual com els tindria a la ciutat. I això vol dir doncs, connexió a internet, transport públic, educació, atenció a la dependència, no?, salut, etcètera, etcètera. I per últim, per acabar aquest vol de coloms que ens diu l'Ester, no? El que ens demanava l'Ester és aquesta república també solidària amb el món. O sigui, abans començàvem parlant de quin era l'encaix de Catalunya en el context internacional. Doncs aquesta Catalunya compromesa amb el que passi al món, compromesa amb la situació de les persones refugiades, compromesa doncs, amb les grans desigualtats també que existeixen al món i compromesa amb aquesta governança global que voldríem doncs, efectiva, democràtica, fora de les mans dels grans poders, no? Dels grans poders, dels grans oligopolis, etcètera, etcètera. No? I en definitiva, una mica això que deia, no? Que crec que les accions amb les que treballem ara,
dins del marc que tenim, han de poder contribuir a tensar-nos cap a aquests ideals que us explicava de com m'imagino la República. Per tant, és veritat que és un exercici, entre cometes, de fer volar coloms, perquè molts d'aquests projectes que comentava necessiten de les eines d'un estat i dels recursos d'un estat, i per això un motiu més, no?, per defensar la República Catalana, per poder fer possible tota aquesta transformació de dalt a baix que implicaria fer possibles aquests projectes, però també aquest compromís des d'ara perquè tot allò que fem com a país ens acosti progressivament amb aquests grans reptes. Molt bé, gràcies, Sara. Ens agrada això de mirar cap al futur. Endavant, Meritxell, acabem amb tu. Sí, a veure, com ens l'imaginem? Jo primer de tot, doncs, és la situació que estem en aquests moments. M'imagino, doncs, un país, no?, una Catalunya lliure, que faci possible, doncs, per exemple, la salut cada dia, però també en temps de pandèmia, que faci possible la recuperació econòmica davant d'una crisi important, que ens permeti, doncs, dotar-nos d'un habitatge digne davant d'un mercat, doncs, on hi ha una especulació creixent, no?, i també, doncs, que ens permeti treballar polítiques de sostenibilitat davant del canvi climàtic, no? Jo penso, doncs, que aquesta seria una miqueta a grans trets, doncs, que és el que assumiem pel nostre país. I, de fet, jo no sóc de les que vull pensar que això sigui fer volar coloms, perquè, és a dir, en el moment en què Catalunya esdevingui un estat independent, serem capaços de dur a terme totes aquestes polítiques, però no només perquè sigui un projecte polític que tinguem i que assumiem i que anhelem, sinó perquè tindrem els recursos necessaris precisament per poder dur a terme totes aquestes polítiques. Perquè hem de recordar que Catalunya està sotmesa a un dèficit fiscal estructural de més de 16.000 milions d'euros anuals, que se'n van de Catalunya, que són recursos que generen a Catalunya i que marxen cap a l'Estat i que no retornen. Per tant, quan en el seu dia puguem dotar-nos d'aquests recursos econòmics, serem capaços de poder dur a terme totes aquestes polítiques que pensem pel nostre país. De fet, no volem la independència de Catalunya com a finalitat, és a dir, jo no sóc independentista perquè vull la independència i després que tot continuï igual, no? És a dir, jo per què sóc independentista? Perquè entenc la independència com aquell mitjà que m'ha de permetre viure en un país millor, dotar d'un país millor els ciutadans i ciutadanes, no? I jo crec que, és a dir, això, la independència és l'eina que ens ha de permetre dotar-nos a tots d'un país millor. I en aquests moments què passa? Sí que és veritat, com deien tant la Sílvia com la Sara, que podem anar avançant en aquest tipus de polítiques, però també és veritat que ens trobem en un moment en què totes aquelles lleis que nosaltres creiem que són justes i que ens permeten anar avançant en aquest marc de cohesió i de progrés social, doncs correm el risc de que siguin suspeses pel Tribunal Constitucional. Ara fèieu referència a aquesta llei de l'habitatge que vàrem aprovar la setmana passada al Parlament de Catalunya, aquesta setmana mateixa. Doncs amb molta probabilitat aquesta llei serà suspesa pel Tribunal Constitucional i no es podrà dur a terme, perquè aquesta és la manera que té encara l'Estat espanyol de privar-nos d'aquestes eines que ens podríem dotar nosaltres mateixos, no? Amb la pròpia sobirania del Parlament, amb el consens i el treball dels diferents grups polítics per fer una bona llei, però que ja ens han avisat que ens la portaran al Constitucional i que amb molta probabilitat ens la suspendran. I, per tant, doncs estem aquí davant d'aquesta acció política que ens hauria de permetre dur a terme, no?, doncs unes polítiques, doncs, adreçades a la ciutadania, ens trobem que l'Estat espanyol ens les talla perquè ens la suspèn a través del Tribunal Constitucional. Dit això, home, nosaltres pensem que volem un país amb un model que s'ocupi, com us deia, de l'emergència climàtica, de la cohesió social, de l'economia verda, d'una economia productiva enfront d'un altre model centrat en l'economia de l'IBEX 35, que és el model econòmic de l'Estat espanyol. Nosaltres no volem, de fet, nosaltres rebutgem aquest model econòmic. Volem un país equilibrat territorialment. Abans en fèieu menció, que doti els diferents territoris de les mateixes oportunitats per evitar aquestes crisis migratòries cap a les grans metròpolis, que són un fenomen mundial. Si dotem d'oportunitats tot el territori, podrem garantir aquest equilibri i, per tant, la gent no haurà de marxar perquè sigui una necessitat.
marxarà qui vulgui, però tot aquell que vulgui desenvolupar el seu projecte de vida allà on t'ha nascut ho pugui dur a terme. De fet, des del Departament de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya, aquesta legislatura, ja que hem fet, doncs ens hem dotat precisament de fibra òptica, hem connectat totes les capitals de totes les comarques del nostre país de fibra òptica per tal de garantir precisament aquesta connectivitat tan necessària per poder desenvolupar el projecte de vida arrel del territori i garantir aquest equilibri territorial. També creiem doncs, que volem un país doncs, on l'escola sigui garant d'un ensenyament de qualitat, d'un ensenyament equilibrat a tot el país. Volem un país que aposti pel coneixement, per la universitat, un país que visqui obert al món, davant dels reptes globals, que treballi en projectes de pau i de cooperació internacional, com ja venim fent també, que afavoreixi les exportacions, perquè l'economia també és important, i Catalunya és un país doncs, on té una important xifra a nivell d'exportacions i, per tant, un país que també afavoreixi aquesta activitat exportadora cap a la resta del món. No? Volem doncs, un país amb valors republicans. N'heu parlat de llibertat, de fraternitat, de feminisme, d'igualtat d'oportunitats. Cal una mirada de gènere, cal treballar realment aquesta igualtat entre home i dona doncs, que encara, malauradament, està lluny de la realitat i, per tant, doncs, una república amb mirada feminista que permeti treballar i avançar cap a aquesta real igualtat efectiva. Un país que sigui pròsper econòmicament, on la justícia, que ara no ho és, sigui garant dels drets fonamentals de la ciutadania. També hem de treballar un model de justícia que garanteixi els drets humans, els drets civils, i això en aquests moments, doncs, malauradament, n'estem molt mancats. No? Amb una indústria com a generadora d'ocupació de qualitat, també volem això, perquè també és molt important doncs, generar llocs de treball de qualitat pels ciutadans i ciutadanes, que treballi i miri el turisme com també una font d'ingressos i, per tant, de reactivació econòmica del país, però un turisme amb valors sostenibles i que prioritzi la qualitat i la innovació davant d'aquest turisme de masses i en el que, doncs, diguem, aquest model que està absolutament caducat. Una república que cregui que el sector primari és un sector estratègic de país, no? Perquè abordi també d'aquesta manera la garantia de la sostenibilitat i també la conservació del paisatge. Jo crec que aquest fet, el sector primari també és una aposta molt important que hem de tenir en compte com a país. L'economia verda, n'hem parlat, la cohesió social, de protecció, de garantir l'habitatge digne a tothom que viu a Catalunya. Que miri la cultura, precisament, com una eina per construir una ciutadania dotada d'esperit crític, oberta, creativa i solidària. Això també forma part dels valors republicans i, per tant, és molt important també aquesta mirada cap a la cultura. Que l'escola catalana doncs, garanteixi aquest èxit educatiu de tot l'alumnat. I això passa per fer un treball de consens de tot el país. És a dir, que governi qui governi, hi ha hagut aquest treball previ de consens que ens permeti precisament anar abordant i anar creixent en la millora de la qualitat educativa del país. Amb un sistema de salut doncs, universal i equitatiu i per acabar també, com dèieu, doncs, Catalunya, terra d'acollida i solidària, com ha estat sempre i com volem que continuï sent. Perfecte, moltíssimes gràcies. Bé, recordeu que aquest programa té una durada d'una hora 30. Hem estat doncs, gairebé molt puntuals. Agrair profundament, i us parlaré de tu, a la Meritxell, a la Sílvia i a la Sara, doncs, la veritat és la facilitat que ens heu, les facilitats que ens heu posat per portar a terme aquest acte en el dia d'avui i bé, que tingueu clar que aquest programa el penjarem a les xarxes de YouTube, és a dir que totes aquelles persones que avui potser no han pogut estar presents doncs podran visualitzar el xerrem a través de les xarxes. Agrair-vos a tots i a totes que esteu aquí, la vostra presència. I bé, seguirem parlant, seguirem discutint i conversant entorn a la sobirania dels Països Catalans. Una abraçada a tots i a totes. Moltes gràcies. Una abraçada gràcies a tothom. Adéu. Adéu. Hey, man.